Senyor president, la Llei General de Subvencions Públiques obliga els beneficiaris de les ajudes a justificar les despeses i els gastos realitzats i, si no han disposat d'aquests diners, a retornar els diners a les arques públiques. El seu govern va firmar el 23 de desembre del 2005 un conveni amb l'associació Instituto NOS, una associació sense ànim de lucre, i aquest conveni obliga les dues parts a una sèrie de contraprestacions. Jo ja sé que aquest conveni és per un import de 3 milions d'euros, dels quals el seu govern, concretament presidència, va pagar 382.000 euros. Per això li pregunto, senyor president, quina justificació ha donat l'Institut NOS per a la promoció institucional de la qual es va conveniar en el seu dia. Presidenta, señorías, pues como todo lo que se hace en la administración, debidamente documentado y fiscalizado, porque si no sería imposible que se librase pago alguno en relación a ningún contrato que hace la administración autonómica. Muchas gracias, señora presidenta. Pero mire usted, señor presidente, es que son diners públics, no son diners de usted. I segons la Llei General de Subvencions, tenim dret a conèixer els justificants. Tenim dret a saber les factures. Tenim dret els diners que vostè li va pagar al senyor Urdangarín. I hem de ser serios, perquè vostè va involucrar en aquesta decisió a la Casa Real. Vostè va dir que tenia el suport de la Casa Real. I ho va fer en un acte de presentació d'un gran projecte, los Juegos Europeos, que no els veiem per ningú lloc. Mire, este va a ser el acte que vostè va prometre a los Juegos Europeos. Así tenim, mira, per cert, està el senyor Blasco, que en tots els embolics està el senyor Blasco. Así está. I el senyor Esteban González Pons va prometre un gran projecte, va prometre una gran actuació esportiva i va pagar en diners públics. I el que estem preguntant així és sobre diners públics. I tenim el dret, dins de la Llei de Subvencions Generals, a conèixer les factures. Jo li pregunto, vostè mos va a donar les factures perquè tenim aquest dret i aquests datos, perquè el pago de 382.000 euros és un pago molt important. I jo li dic, senyor president, sap què passa? Que després la Casa Real li va dir al senyor Urdangarín que se n'anara, que desapareguera, i va deixar de ser president de l'Institut NOS en abril del 2006, i això es va quedar ahí. Però el conveni continua estant viu. Vostès no l'han clausurat. El conveni està ahí. Per tant, tenim dret, està en la comptabilitat general el pago i el conveni no s'ha anul·lat. I sap el que li passa? Jo crec que a vostè li passa que creu que amb els diners es pot comprar tot. I en diners no es compra tot. No es compra la Casa Real. I no es compra una foto. I aquesta foto, si no mos presenta vostè la justificació del que s'ha fet, aquesta foto ens ha costat molt cara al poble valencià, caríssima. I així mos està costant tot, perquè vostè parla de projectes, però la realitat està ahí. Vostè va liar també en tota aquesta història al València Club de Futbol, perquè sap on volia fer els Juegos Europeus? En el camp del Mestalla. En el camp de Mestalla, i tenim el camp de Mestalla com el tenim, i vostès van deixar el València Club de Futbol com està. Vostè va dir que faria el Mundial d'Atletisme en el camp de Mestalla, és que està publicat, està publicat. I així, tota la gent que vostès van involucrant la van deixant a banda. I abandona a tota la gent a la qual involucra. I hem de ser molt serios, efectivament. Hem de ser molt serios a l'hora d'anunciar coses i ja estem cansats de veure els anuncis estrafalaris que vostè mos fa, com involucra a gent que va deixant de banda contínuament. I per això jo crec que hem de ser molt clars, no podem anunciar projectes que no se van a realitzar i no podem involucrar a persones importantíssimes. L'Institut NOS en aquests moments està sent investigat per un jutge, perquè l'ambaixador de la Comunitat Valenciana a les Illes Balears, senyor Jaime Matas, també va utilitzar els serveis de l'Institut NOS. I sap el que ha demanat el jutge? Factures, comprovants, datos. Perquè nosaltres, com a oposició, tenim el dret, perquè són diners públics, a reclamar-li on són els diners dels valencians. I el despilfarro i el deute tan enorme que té l'administració valenciana, en gran mesura, és perquè vostè despilfarra els diners dels valencians. Per això, en aquest cas, que són més de 60 milions de les antigues pessetes,
que vostè va involucrar a la Casa Real dient que tenia el seu suport. Jo li demane, avui així, que mos diga les factures, perquè si no, tindrem que anar a reclamar-li el grup Compromís que vostè presenti les factures davant un jutjat com està fent el senyor Jaime Matas. O presenta les factures o tindrem que reclamar-les via judicial, perquè des diners dels valencians volem saber vostè en què se'ls gasta.